Marc. Hola, gràcies per la presentació. Jo també, aprofitant i encadenant una mica la presentació de la nostra companya Albert sobre el tema platges, a mi també em va caure el petit regal de monitoritzar l'afluència a les platges de Barcelona. Bé, ja sabeu que a més la ciutat de Barcelona, primer, que és el seu referent mundial en quant a tecnologia i Smart City, doncs estàvem bastant al punt de mira d'aviam quina seria la tecnologia que implementaríem per controlar o per monitoritzar l'afluència de les persones usuàries a platges. Bé, com ha comentat l'Albert, vam optar per aquesta opció, bàsicament perquè permetia, sobretot, tenir informació en temps real, que anava molt bé perquè podíem apel·lar a l'autogestió i corresponsabilitat del ciutadà, però no sense cap eina, sinó oferint-li una solució, una eina que el propi ciutadà, abans de sortir de casa, podia consultar a través dels portals web de l'Ajuntament de Barcelona, on apareix la informació de l'estat de la mar i de la platja, doncs podia consultar també l'estat d'aforament en temps real, cosa que llavors sí que pots apel·lar a la corresponsabilitat del ciutadà, no? Si tu li dius, escolta, aquesta platja, mira com està, procura no anar-hi, doncs si tens aquesta eina de monitorització i d'informació en temps real, doncs és quan realment pots apel·lar a l'autogestió i la corresponsabilitat de la ciutadania. Si no els ofereixes aquestes eines, si no ofereixes dades, transparència, seguretat, privacitat, intimitat, doncs després és molt difícil demanar a la ciutadania que compleixi amb el seu deure. Llavors, aquest tipus de tecnologia que tenia aquest equilibri entre diguéssim, privacitat i intimitat, no? Aquesta protecció tan important, i la possibilitat d'oferir dades en temps real d'una manera poc, diguéssim, intrusiva i alhora utilitzant criteris de minimització tecnològica, no? No fa falta posar molta tecnologia al servei, no? No fa falta posar simplement posar la tecnologia necessària i justa, aconseguir la dada que realment necessites per complir la funció, no? En aquest cas, per exemple, el Ministeri de Sanitat no et deia compta persones, no t'ho deia, et deia controla l'aforament. Mira, cada persona equival, en el cas del Ministeri de Sanitat deia, cada persona equival a 4 metres quadrats, llavors simplement has de saber quants metres quadrats de sorra tens lliure. No és necessari comptar persones. Doncs aquest tipus de tecnologies, aquest tipus de lectura, d'anàlisi tecnològic, de prescripció tecnològica, és molt important fer-ho perquè et permet a escollir tecnologies que puguis optar per la dada, processar-la i llavors donar-li molt de valor afegit. També volia afegir que almenys en el cas de l'Ajuntament, l'Ajuntament de Barcelona, el que fem és també guardar els històrics, val, per poder fer prediccions a futur sobre quin és el comportament de la ciutadania quan va a platges, quins desplaçaments es produeixen, quines platges on s'omplen més, quines menys en funció dels dies de l'any i poder fer, diguéssim, models predictius per aconseguir a veure aquestes tendències, no? I poder treure un bon resultat. Això, a més, ho hem incorporat també en la nostra xarxa de sensorització de Sentilo, que, a més, està integrada amb CityOS, que és qui dona valor afegit a les dades, i acabarà amb el portal Open Data, val? Perquè també podem muntar un ecosistema al costat de startups, empreses, ciutadans que vulguin ajudar a funcionar, no? Que les coses vagin millor. Hem tingut moltes demandes de que estigui al portal Open Data justament perquè es facin apps, no? Que la pròpia startup, empresa, pugui fer una app on publica aquesta informació i donar-li valor afegit. Vull dir que al final és aprofitar aquesta situació una miqueta excepcional, no? per poder donar aquest tipus de valor afegit. Ara, durant l'hivern, el que farem també quan baixi la temàtica platges i comencem amb altres espais de públics on hi ha normalment alta afluència, veure quines solucions tecnològiques funcionaran. La idea no és desplegar tecnologia per desplegar-la, com us deia abans, no és desplegar sensors per desplegar, sinó és, sobretot, reutilitzar els sensors que ja tenim desplegats. En el nostre cas, per exemple, tenim la xarxa de wifi ciutadana, la xarxa de wifi pública,
que donar-li una miqueta la volta a tecnologia la pots, per què no, utilitzar per no monitoritzar, perquè no et dona no és una monitorització, és més una estimació de la quantitat de persones que estan circulant amb el seu mòbil amb la wifi engegada. Va? Només amb això tu ja tens una idea de quina és el nombre de persones, una estimació del nombre de persones que estan circulant per un carrer en concret o per un mercat municipal, per exemple, o per Plaça Catalunya. No? Llavors, utilitzant aquest tipus de, diguéssim, de, com et diria, d'innovació perquè utilitzes sensors que ja tens desplegats, però li dones la volta per aconseguir un altre valor, una altra dada, adaptar el valor afegit que no havies pensat abans. A més, utilitzant tecnologies que ja estan donant un servei al ciutadà, sempre és una situació on tothom guanya. Guanya el ciutadà, guanya el servei públic i guanya la tecnologia en si, perquè la percepció que agafa la ciutadania de la tecnologia és com un servei a la seva disposició. I això és molt important, aquesta percepció. De fet, volia centrar-me en la meva presentació d'avui en, més que en un cas d'ús concret d'una tecnologia, en com des del servei públic o com des de l'administració pública, sobretot en l'àmbit local, que estem molt a prop de la ciutadania, hem d'assegurar que fem un ús ètic de la mateixa. Vull dir, assegurar que realment estem complint totes les normatives de seguretat, però no només això, sinó a totes els conceptes ètics que hi ha darrere. Val? Això ho hem centrat en el que hem dit l'humanisme tecnològic, posar la persona al centre de la tecnologia, no fer-ho al revés. I bàsicament el que volem és impulsar aquesta utilització d'aquestes dades i algoritmes. Jo no li vull dir intel·ligència artificial, prefereixo dir-li dades i algoritmes, perquè al final intel·ligència artificial sembla una cosa molt del futur i l'estem utilitzant el dia a dia. Llavors, aprofitar aquest concepte de dades i algoritmes per veure com li podem donar una mirada ètica i com podem assegurar que aquestes tecnologies són bàsicament confiables. O sigui, com podem assegurar que el ciutadà confiï en els desplegaments tecnològics que estem realitzant. Per exemple, amb el desplegament de platges vam tenir molta por, o un dels, diguéssim, dels elements decisors d'escollir una tecnologia o una altra eren bàsicament dos. Sense comptar els diners, Sense comptar els diners. Dos altres. Impacte a la ciutadania des del punt de vista de comunicació? Quina és l'ètica que hi ha darrere? Realment serem capaços d'explicar que la tecnologia que estem implementant no només compleix la llei de protecció de dades, que és bàsic, sinó que li donem un valor afegit, val? I donem una protecció més enllà d'això per poder demostrar que el ciutadà accepti aquesta tecnologia i confiï en ella. Per això és un element que realment és molt interessant a l'hora de tenir en compte en quan decidim quina tecnologia utilitzem per cada cas. Bàsicament el que hem estat fent aquests darrers dies i el que farem sobretot de cada tardor és moure'ns cap a una mesura del govern que especifiqui quina és, com s'han d'utilitzar les tecnologies des del punt de vista d'algoritmes i dades per assegurar la no discriminació, assegurar que no hi ha desbiaixos i assegurar que no hi haurà cap procés automatitzat, cap algoritme automatitzat que impliqui una decisió sobre un ciutadà en concret sense una supervisió d'una persona humana a darrere i treballadora de l'Ajuntament de Barcelona. Llavors, utilitzant aquest tipus de mesures de govern, aquest tipus de missatges, el que volem assegurar és que tots els departaments del nostre propi Ajuntament segueixin aquest tipus de directives per assegurar que s'acaben realitzant aquest tipus de desenvolupament tecnològic sempre tenint en compte perspectiva de l'ètica i de la no discriminació. Això ho estem desenvolupant a l'Ajuntament, però sempre en col·laboració amb totes les altres entitats. Per exemple, la Generalitat de Catalunya fa poc també va treure l'Observatori d'Ètica i Intel·ligència Artificial, que va en la mateixa línia. Bàsicament és assegurar que els futurs desenvolupaments tecnològics dels serveis públics de la Generalitat estiguin, diguéssim, siguin suficientment ètics, val? I estiguin en la perspectiva ètica, i assegurar també que tots els sistemes de tecnologies d'informació que s'estan utilitzant també ho compleixin. També el Ministeri del Govern Espanyol està en la mateixa línia. De fet, ara mateix han tret en consulta pública la Carta de Drets Digitals,
val? Que també, si voleu més informació, us ho puc passar, val? On realment estan demanant a tota la ciutadania de l'estat espanyol i totes les administracions, sector públic, sector privat, la seva opinió sobre què hauria de contenir una carta de drets digitals que cobreixi tota la ciutadania de l'estat espanyol. A nivell internacional també s'estan movent moltes coses, per exemple, amb la Coalició dels Ciutadans pels Drets Digitals, on l'Ajuntament de Barcelona ha sigut un membre impulsor, i va en aquesta línia. Val? Al final, bàsicament el que us vull comentar, per resumir la meva ponència d'avui, és que no només hem de tenir en compte dades i algoritmes, com a part d'intel·ligència artificial, Big Data, IoT, totes aquestes noves tecnologies o la convergència tecnològica, que és el que al final és on anem a parar, sinó que també s'hauria de donar aquesta perspectiva ètica per assegurar que són capaços d'explicar a la ciutadania és pel seu bé, és per el seu valor afegit i per la seva pròpia utilització. I fins aquí ja estic. Gràcies.